Vinga, que avui vaig tard. I quan dic que vaig tard és perquè el dia abans no he pogut gravar i estic gravant a les 8:30 abans de portar els nens al col·le. I també és un guinyo, ara no em surt en català, disculpeu, a un ex mal jefe que sí, no crec que em vegi, però si ho estàs veient, sí, és per tu i és xoteo, evidentment. I bueno, us porto un article de reflexió, d'opinió, que es diu Ultraprocessats vegans. Hem convertit una qüestió ètica en un objecte més de consum i és totalment lícita la reflexió, i tot i que crec que, encara que estiguin vinculats, s'ha de separar el tema mediambiental i el tema saludable o healthy. I és veritat que sempre serà més healthy o més saludable un aliment vegetal respecte al mateix aliment omnívor, per dir-ho així, o d'origen animal, però a veure, que és una mica com està feta la societat. El que hem de fer és menjar menys processats i ser més saludables. Tinguem la dieta que tinguem o seguim l'ètica que seguim. Això s'ha de canviar. Ara que ve que la indústria entri en aquest joc del veganisme, diu-ho per d'alguna manera, per ells és un joc econòmic, vale? eh, no deixa de fer una reducció del patiment animal, que al final és el principal objectiu del veganisme, vale? Que és reduir el patiment animal. I no és la millor manera, estem d'acord, però és un pas més. Ara bé, la reflexió em sembla totalment lícita, vàlida i, bueno, és veritat el que diu, però avancem en això.